La crisi afecta els treballadors i a les empreses i també a l'administració pública. L'Ajuntament de Cardedeu fa temps que es queixa de les penúries, de la mala situació econòmica i en el ple del dijous passat va aprovar una modificació pressupostària que preveu un increment de més d'1,5 milions d'euros de crèdit. La modificació es va aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern, les abstencions de la CUP i Iniciativa i els vots en contra del PSC i el PP. Són 1,2 milions d'euros de suplement de crèdit i al voltant de 500.000 més de crèdit extraordinari. En total, 1,5 milions d'euros que ha de servir a l'Ajuntament per reajustar les partides a diversos projectes engegats aquest any. Encara que no ens agradi, perquè no ens agrada gens endeutar-nos, arribes a la conclusió doncs, que perquè no pari la màquina i per donar serveis i perquè continuem fent córrer la màquina de generar riquesa i així, i moltes coses que afegiria, però bàsicament el tema és que l'endeutament públic en aquests moments és necessari i així ho estan demostrant les diverses administracions públiques. El que ja no és tan normal és que a 6 mesos, o sigui, aquestes alçades de l'any, es facin modificacions de la magnitud de les que s'estan fent. Una abstenció. En el ple també es van aprovar provisionalment les contribucions especials de les obres d'urbanització en els carrers Pirineus, Tres Torres, Joan 23 i Casals i Amigó, entre el passeig dels Dominics i l'avinguda Vilamajor. La sessió del dijous també va tenir un caire emotiu. Per Cesc Niubó, aquest va ser el seu últim ple com a regidor. El representant d'Iniciativa per Catalunya deixa el càrrec per motius personals i el substituirà Carles Guinart. I dels comiats a les reivindicacions. Un grup de nois i noies de l'Assemblea de Joves de Cardedeu va obrir una pancarta i va llegir una sèrie de preguntes referents al desnonament del casino de principis de mes. Per què ens hem de veure perseguits i amenaçats constantment per les forces de l'ordre? Per què se'ns identifica aleatòriament pel carrer i quan demanem explicacions i la identificació dels agents, aquests ens neguen els seus números de placa, ja que bé, o se'ls treuen o se'ls tapen? Per què tenen un arxiu policial de totes les activitats de l'Assemblea de Joves i dels membres d'aquests? Per què ara es dediquen a multar-nos per actes i activitats que han tingut cabuda a la nostra vila durant molt de temps? Per què ens fan pagar multes que no tenen res a veure amb nosaltres però que els hi ha anat bé carregar-nos el mort? I per últim, ens agradaria saber on tenim totes aquelles coses que la brigada municipal es va endur del casino el passat 26 de maig i que misteriosament ens han desaparegut. I bueno, ens agradaria que tinguéssiu el valor de respondre o si més no, que féssiu un pensament sobre què pretenen amb les seves intervencions injustificades. L'Ajuntament va dir no fer-se responsable de l'actuació dels Mossos d'Esquadra i es va comprometre a parlar amb l'Assemblea de Joves.